Benvinguts al podcast Miolant en valencià. En aquest espai descobriràs com fer créixer el teu valencià mentre mioles per racons de la llengua, la cultura i les expressions més autèntiques. Uneix-te al meu món lletraferit i dóna-li un toc únic al teu aprenentatge. Benvinguts un dia més al podcast Miolant en valencià. En el darrer capítol vos vaig llegir el primer episodi del relat eròtic Desfullant Pedraigües, aquell que vaig escriure fa tant de temps. Vos vaig prometre que continuaria la lectura en els següents podcasts. I no era cap mentida. El que jo no sabia és que el temps entre capítol i capítol seria tan llarg. No sé si vos ha passat alguna vegada que quan deixeu un projecte en stand-by, reprendre'l es converteix en una tasca feixuga, quasi impossible. Jo, amant dels plànings, dels calendaris i de les agendes, on escric 1000 vegades tot allò que vull fer, jo subratllo amb vehemència, em vaig passar per baix cama el compromís que havia adquirit a mi mateixa. Escriure un capítol del podcast cada 2 o 3 setmanes. Bé, amb això m'he demostrat que no sóc de fiar i que de vegades tampoc sóc massa seriosa. El problema és que dins meu naix un cuc que feroç que no em deixa viure tranquil·la. El meu inconscient sap que tinc coses pendents i em martiritza fins que ja no puc més i dic, fins ací, deixa't de bajanades i posa't a escriure el podcast. Almenys fes-ho per tots els bolis i rotus que has malgastat anotant gravar podcast. Sí, ho reconec. He sigut víctima de la paraula de moda i podria dir que he caigut en braços de la petulant procrastinació. Però la veritat és que tots estem pensant, Olivia, has fet la gossa i la feina s'ha acumulat. Però no patiu, tot té solució. A partir d'ara, seguiré els consells dels savis influenciadors d'Instagram, que amb les seues vides perfectes m'explicaran què he de fer per a no procrastinar mai més. I per acabar, abans de començar la lectura, només afegiré que la nostra caseta ja fa olor a llar. Tot i que encara hi ha moltes coses per a refer i millorar, per fi puc acabar de fregir un ou sense que boten els ploms cada 2x3. Ara sí, anem allà. Comença el segon capítol de Desfullant Pedraigües. Les gavines de la Barceloneta, en un joc rutinari i estival, s'esquitxen mútuament amb les aigües encara fresques i aparentment púdiques d'una mar cosmopolita. I no ho fan en solitari. A pocs metres, una figura femenina es deixa vestir per l'escuma blanca que colpeja cada vegada amb més força contra el seu cos nu, fins a esgotar-lo. Surt de l'aigua amb reminiscències de Boderec i corre fins a la tovallola que l'espera amb una frisança indecent. S'eixuga les cames bronzejades des de principi d'estiu i deixa que els seus pits voluptuosos s'assequen de la mà de la brisa mediterrània, encara fresca a aquestes hores del matí. Mira el rellotge que es troba a la butxaca de la bossa d'esport i es deixa caure sobre la tovallola humida. 5 minuts, es repeteix mentalment. La remor de l'aigua, que li arriba a les orelles en un llenguatge amistós, els crits escandalosos de les gavines, que es barallen pels peixos més polits. La sorra encara freda, que descansa les poques hores que li queden abans del xivarri de cada dia. No necessita res més. La felicitat es pot mesurar amb una cullereta de cafè, deia Tagore. I ara la meua cullereta és plena fins a dalt de sucre, pronuncia en veu alta, convençuda que només les gavines la poden escoltar. I no s'equivoca. Els 5 minuts es pengen dels dits de Cronos, que se'ls emporta sense misericòrdia. I ella odia no haver-se alçat encara més matí per gaudir d'allò que més estima, la mar. Busca el passador vermell que li va regalar la Laia en un dels seus viatges a l'Índia. Li agrada especialment perquè no n'ha vist mai cap igual.
i la seva olor de fusta corcada li dona un aire de joia antiga. El troba al fons de la bossa, somiant terres exòtiques, i amb un moviment desinvolt s'agafa els cabells encara xops i se'ls enrosca amb el passador. Els pantalons curts que ha escollit abans d'eixir de casa són realment curts i se n'alegra que només els hagi agafat per anar a la platja. Altrament li hauria fet una mica de vergonya. La camiseta, almenys, és la seva preferida. Acaba de vestir-se corrents i comprova una altra vegada el rellotge. Merda, faig tard! Oh, com passa el temps! Mira enrere per si s'ha deixat alguna cosa i enfila cap al passeig. Compra el pa al forn del barri i obri, de mala gana, una d'aquelles portes del carrer dels Pescadors, la número 16, la planta baixa on viu des de fa 3 anys. Cara vella i claustrofòbica. Així és com la Clàudia descriu el seu estudi a l'Esteve quan els caps de setmana obri els ulls i es troba en el seu apartament excèntric i urbanita al barri de Gràcia. Des de la porta, llança la bossa d'esport a la vora del llit, agafa uns pantalons pirata que hi ha en una cadira, se'ls posa i amb un cop d'ull comprova que tot es troba en ordre, com sempre. Tanca i deixa un petit cadenat penjant de la reixa. Puja a l'autobús en direcció a la Rambla i baixa prop del Mercat de la Boqueria. Des d'allí fa un passeig fins a la minúscula acadèmia d'idiomes on fa classe d'espanyol. Bon dia a tots! Buenos días! Tots la miren amb els ulls brillants. Els agrada veure cada matí una cara tan fresca i simpàtica que els ensenyarà, amb bones intencions, les primeres paraules i qui sap si les últimes d'un idioma que cadascú farà servir a la seva manera. Sortosament, són vacances per a tothom i el bon humor regna a l'aula d'una forma quasi habitual. Tengo que recordaros que mañana empiezan mis vacaciones y que vuelvo en 8 días. A Michael aquesta notícia no li fa gens de gràcia. Somiava amb una aventura d'estiu amb la professora d'espanyol i sembla que no podrà ser. En pocs dies s'acaba el curs intensiu i la Clàudia no assistirà a la festa de comiat, on les oportunitats de lligar amb els professors augmenten a mesura que creix el nombre de gerres de sangria a la taula. Després de 2 hores d'imperatius indigests, imperfets desafortunats i subjuntius impossibles, arriba la mitja hora d'esbarjo a l'Starbucks. La Clàudia aprofita per telefonar a l'Esteve. Hola, guapo. Com va el matí? Ai, jo molt bé. Acaba la 1. Ai, sí, et telefonava per això. Podries anar tu a l'estació? I fins ací, gatets i gatetes, el segon capítol d'aquest relat que ens escalfa l'ànima a mesura que anem coneixent una miqueta més els nostres protagonistes. Recordeu que teniu l'activitat de comprensió oral per a continuar treballant. I no oblideu miolar en valencià. Adeu!